A veure, què és Capinàs, David? Doncs mira, Capinàs, bàsicament, van començar sent el Berillo. El nom ve del meu cabezón, que si us fixeu així de perfil és bastant fecoso. I el nas ve del meu nas, de que quan érem adolescents doncs ens fèiem una mica aquestes pulles i entonces, pues bueno, bàsicament, ve d'aquí, Capinàs. Que ens feia una mica de cosa quan érem adolescents, al final ho vam agafar com a escut i com a bandera i... Ara ens hem fet una mica grans i tampoc és tan prominente. Clar, el cos ha crescut, però el cap i el nas no. Clar, d'adolescents es notava més. Sí, sí, se notava més. Nosaltres ens vam conèixer a l'Esplai, vale? Com tantes altres persones, sobretot també penya que fa música, i sempre havíem tingut com el neguit de fer música junts i vam començar fent un duo de versions rumberes. O sigui, Capinàs va començar com un duo, només de versions. I sempre havíem tingut com les ganes de fer un projecte en grup, perquè havíem estat en uns altres grups junts i tal, però volíem fer algú nostre, algú també que tinguéssim una mica la decisió de què tocar, quins estils tocar. I arrel de fer el duo aquest, que vam començar fent versions, vam decidir primer fer un quintet i vam tenir la gran sort de que el primer concert que ens va sortir els dos mesos de formar la formació, valga la redundància, va ser amb els Catarres, a Lloret. O sigui, va ser un bon començament. Però això va ser el 2019, clar. El 2020, pandèmia i a la merda tot. Exacte. Però bueno, després, pues, ja et dic, van haver alguns canvis amb la formació i tal, i bueno, va arribar més gent i al final vam fer una banda de 9 persones, que també era una mica com l'objectiu. Sí. I llavors, clar, es va ja anar consolidant i passada la pandèmia ja es va començar a fer la cosa més forta, no? Bàsicament, joder. Sí, sí. Sempre havíem volgut un grup gran perquè sempre, jo que sé, estan a festis com el Clownia, com el Vinyarrock. Clar. Els nostres referents sempre han sigut, bueno, els primers referents de tots sempre han sigut Los Delincuentes, així més Garrapateros, Estopa, Muchachito. Però després, a l'anar a festis també catalans, també vam descobrir grups com Charango, com Doctor Prats, com Zo, com Oques Grasses, i ho veiem a l'escenari del rotllo, fuà, jo quiero eso. Clar, clar. Ens anàvem de juerga i decíamos, joder, tio, hay que montar una banda. Ho hem de fer. I llavors, pues, clar, també una mica el format també neix d'aquí, no? Érem veïns. En veritat, ens escapàvem una miqueta. Que no ens escolti la poli, però ens escapàvem una mica per fer el capullo. Però la pandèmia sí que és veritat que ens va fotre molt mal com a projecte, però al mateix temps ens va fotre molt bé. Perquè nosaltres abans de la pandèmia fèiem només versions, a la nostra manera i tal, però a la pandèmia, mentre estàvem confinades, va ser el primer moment que vam començar a fer alguna nostra. I mentre estàvem allà tancades, va néixer ja amb el Liat, que va ser el nostre primer single. I la veritat és que començaments hem tingut molta sort, perquè igual que el nostre primer concert va ser amb Caparres, que va ser brutal, el primer single ja amb el Liat també va pagar força, força guai. Ho vam fer relativament ràpid perquè ho teníem molt al cap, de què parlar, el sí, tipus sí, de cançó... La típica història de que surt a un bar i decir, va, anem a fer una cançó de sí. No, ràpido que nos liamos, pues venga, pues fàcil, no? Va sortir. I no sé, i a la pandèmia al final jo crec que també es va començar a veure una mica la espurna aquesta de que volíem composar, no? Vam fer també un parell de vídeos així a Instagram, el típic que sortien els músics abans i tal, i vam composar un parell de temillas. Ja se veia ahí un poquito el mejunge, no? De lo que iba a venir. I clar, després pues el llamal Liat, que va estar guapo, tio, gravar-lo. Va estar molt guapo. Sí, sí, va ser tot super orgànic, super fàcil amb el Carlos Avatar, que le mandamos un al besito. Tercero. El Tercer Estudios, que estava increïble, és un pau de puta mare, productor increïble i l'espai és insuperable. I després allà vam fer Visceral, també. Vull dir que el primer disc, correcte. Sí, ja vam començar també com a consolidar un so, i ja es va empacar, diguéssim, també molt el so de Visceral, que ara també, doncs, amb el següent disc, pues, també té una evolució, però ahí tenemos nuestro sonidito. Per les que ja ens han escoltat d'abans, que esperem que també hi ha molta penya que ens descobreixi ara, això seria molt guai, però la penya que ja ens escoltava d'abans jo crec que li sorprendrà una mica un canvi de producció, per així dir-ho, i al final el primer disc es nota molt l'essència de mestissatge molt on de 2010, perquè al final és amb el que hem crescut musicalment i amb els referents que comentàvem abans. Però per aquest segon disc hem volgut experimentar una miqueta. Sí que és veritat que també el tema de la producció l'hem portat nosaltres mateixes, i això també és una cosa que ens ha donat molt aprenentatge, molta feina i molts moments molt guais i molta llibertat. Hem intentat buscar un equilibri entre el que hem fet sempre, l'essència aquesta de mestissatge, l'essència aquesta de banda de festa major catalana tota la vida, no volem perdre aquesta essència, però també volíem apropar-nos una mica més a les produccions actuals, també hi ha una mica més d'electrònica, hi ha sorpreses. Jo crec que a més donar-li algun tema, si va com el primer disc, que el que molava també el primer disc és que cada persona tenia un tema preferit, o sigui, no era això de que hi ha un tema sí.
Ja m'han liat, sí que és un poc el tema insígnia. Sí, però que no són, diguéssim, tots els temes amb un mateix pal, amb un mateix estil, ritme, o que sea, no? Llavors hi ha una mica un de su padre i de su madre, però amb aquest punt renovat també, ficant electrònica, jo crec que sorprenderà. Jo les convido a que escoltin els nous temes, perquè, jolín, crec que tenen una essència molt maca i els hem posat molt d'amor, i llavors crec que les històries també que s'expliquen són històries amb les que et pots sentir reflectit i reflectida. Crec que si ens descobreixes, si t'atreves, que crec que trobaràs molt l'energia que crec que tenim, i també pues, me bandero con ella, perquè hi ha un equip molt maco tocant i també darrere amb el so i amb les llums i tal, però crec que això també reflecteix amb la música, saps? L'energia de la gent que formem la banda, i crec que doncs, si et proposes descobrir Capinàs, doncs, a part de nous ritmes i noves lletres i estribillos, pues, trobaràs també com aquest caliu, no? Que això pues, també és una cosa molt nostra. Support your local artist. Ah, sí, això també. Està molt bé estar allò de sempre. S'ha de continuar allò de sempre, perquè si no, no estarien on estan. Són temazos, són grupazos. Però jo us convido, no només a nosaltres, sinó en general, a obrir la vostra ment i les vostres orelles a altres bandes, perquè descobrireu coses meravelloses. I crec que Capinàs podem ser una d'aquestes bandes que us puguin arribar al cor i a la festa, perquè som això, som cor i festa. I com bé deia l'Albert, és això, és un valor afegit de part de la música que fem. Us animem també als concerts que fem, perquè sí. No sé, es nota molt que som col·legues, saps, les que estem tocant, i això fa una simbiosi amb el públic molt guapa. Obriu la ment, obriu les orelles i ens descobriu a nosaltres i a moltes més bandes emergents, perquè hi ha molta cultura a Catalunya i no ens hem d'oblidar d'això.